Promocions, receptes i recomanacions de restaurants. Això és només un petit exemple de tot el que poden trobar a la pàgina web anadatapes.cat, un projecte de tres joves mallorquins que després de 6 anys en funcionament és visitada per més de 15.000 persones cada mes. Ells són els creadors de la web anadatapes.cat. El projecte va néixer l'any 2006 i a dia d'avui visiten la pàgina més de 15.000 persones cada mes. A la seva base de dades hi ha centenars de restaurants de tota Mallorca, classificats per tipus de cuina, preu i multitud d'opcions més. Però amb el temps han deixat de ser un simple cercador de restaurants per convertir-se en un lloc indispensable pels amants de la bona cuina. I ara, a més, fem receptes, no? Perquè la gent també li interessa fer les receptes, com estem de crisi et sortís tan malament, la gent s'apunta a les receptes de restaurants o receptes que la gent ens envia. Les seves recomanacions són des de l'experiència d'haver tastat els restaurants. Abans que un establiment passi a formar part de la seva base de dades, algun d'ells ja l'ha visitat i degustat algun dels seus plats. Aquest fet provoca que siguin autèntics experts en la matèria, especialment de la cultura de les tapes o dels variats. Hi ha des de gent que te dona un bocí de pa amb una cosa i d'altres que te donen una cosa més elaborada i més bona. I després se tracta d'anar cercant entre correlació qualitat-preu. Però deixant de banda els seus coneixements, sens dubte, un dels majors reclams són les promocions i descomptes que troben els visitants de la pàgina. Tant se poden consultar en el seu mòbil com a la pàgina web. Hi ha descomptes des de Mesona del Rocío d'un 33% fins a regalar un plat de frit en el celler Can Laudinca. Un projecte complet que va néixer de l'amor per la gastronomia i que amb el temps ha assolit convertir-se en una eina essencial per a molts dels que gaudeixen prenent una tapa, un variat o un plat molt més elaborat.